L'agrupació sardanista de Cardedeu tenia preparat per diumenge a la tarda l'aplec amenitzat per la colla dels Montgrins, la juvenívola de Sabadell i la principal del Llobregat. El temps, però, no va acompanyar gaire i va fer que l'inici de l'acte s'endarrerís i que fossin pocs els participants que s'animessin a ballar. A primera hora de la tarda ja es coneixien els guanyadors del concurs sardanista del matí. Les colles de Sabadell van ser les grans triomfadores, enduent-se les categories a la Vina amb els Trapelles, l'Infantil amb Esqueix i la Veterana amb Ressò. Els guanyadors de la categoria juvenil van ser la colla Antaviana Jove de Tordera i a la categoria dels Grans, Maig de Barcelona. Així doncs, l'aplec va tancar la seva 59a edició enmig d'un ambient molt relaxat.